少し絡みが効きすぎたな。Benvinguts de nou al meu canal. Jo sóc en Capità Lucy i per qui no em conegui i hagi aparegut aquí per casualitat ja pots subscriure's. Adverteixo que el contingut de les meves teories valen molt la pena i pensareu, vaya flipat. Doncs per al simple fet de fer-les en català ja valen molt la pena, així que comencem! Avui vinc amb un tema que em ve molt de gust i que és bastant interessant. Ells han sigut presentats no fa molt i presenten un look molt original. Ells són la família d'assassins Vinsmoke i personalment és un grup que m'ha agradat bastant, tant per al seu paper, les seves qualitats i indumentària. Ells són coneguts en el món de One Piece per ser el regne que havia governat el North Blue i actualment per les seves activitats en el seu món com l'organització premilitar Germa 66. Els integrants més coneguts i més poderosos són, com a primer i cap de l'organització, l'infame Jutz i pare de família. Seguidament el segueix el fill més hàbil, l'Ichiji, seguint-lo en Niji, en Sanji, la Reiju i en Yonji. Vaig estar investigant una miqueta i aquest grup de malles apretades i uniformes de tecnologia punta fan referència a una sèrie dels anys 70, que es deia Super Sentai, conegut en els nostres temps com a Power Rangers, on un grup igual al conegut amb 5 integrants lluitaven contra el mal. Ells també vestien uns tratges de colors, on els membres més destacats eren el vermell i el blau, més que res perquè van ser els dos colors que en totes les temporades van estar presents. A més, el vermell era el color que portava el líder del grup, com en aquest cas el d'Ichiji. A continuació, seguint amb els colors que van tenir més influència al llarg de les següents temporades, van ser de manera consecutivament el groc, el rosa, sempre interpretat per una noia, i finalment el verd o negre. Amb tota aquesta informació, podem donar per confirmar que Oda es va basar en aquesta sèrie per fer un altre dels seus paral·lelismes. Tornant de nou en la família i en l'últim arc finalitzat, hem pogut veure que aquests personatges gaudeixen d'unes qualitats físiques increïbles, degut a que van ser sotmesos a unes modificacions genètiques, deixant de ser humans normals per ser humans millorats, o millor dit, armes de destrucció. A més, disposen d'aquests uniformes d'alta tecnologia, creats pels científics de l'organització, que els permet volar, realitzar colpejos amb un gran increment de força, saltar a molta distància i altura i moltes altres qualitats més que desconeixem. Ara, deixeu-me obrir un petit parèntesis i preguntar-vos quin sentit tenia presentar-nos l'organització, els seus líders i el seu gran poder sense ensenyar-ho al complet. Però tot té un perquè, i Oda ens ho ha fet en altres situacions, però ara ho sabrem. Sanji, de petit, era i va ser un gran fracàs per al seu pare, sent incapaç d'adoptar certes capacitats en ell mateix, tenint que haver-se forçat a marxar del costat de la seva família i les seves arrels. Quan es va unir als Mugiwaras va ser quan vam poder veure que el seu potencial era diferent a les d'un humà corrent, podent enfrontar adversaris de gran nivell. Llavors, no va ser fins al time skip on Bartholomew Kuma el va enviar al regne Kamabaka, on els habitants d'aquell regne són coneguts per l'estil Newkama Kenpo, del que va ser capaç d'aprendre perfilant-lo amb el Kuroashi no Waza, on a l'illa Gyojin ens va poder mostrar un tas de lo après. Però tots vam imaginar que ens mostraria molt més en l'arc que el faria destacar, Whole Cake, on hem pogut conèixer a fons el seu verdader origen, però sincerament no ha acabat de ser així, veient actuacions pobres si ens referim a Power Up. No obstant, Oda va voler-se marcar una de les seves, acabant l'arc donant-li a Sanji un gran poder, un dels braçalets que utilitzen els seus germans. Això ha causat un gran què per als fanboys de One Piece i de Sanji segurament. Per un cantó, alguns estaran a favor del nou poder, però d'altres no pas, veient que el personatge ha quedat molt per sota del capità i el segon de bord del vaixell. Tant si esteu a favor o no, m'agradaria saber el vostre punt de vista deixant-me el vostre comentari en el caixetí de comentaris. Centrant-nos de nou amb el tema del braçalet, m'agradaria teoritzar de les propietats que pot guardar. Ja vam veure en l'anime que 2 dels 5 germans tenien la capacitat de volar, però això no ens és rellevant un cop vist l'Skywalk. També podria guardar algun tipus d'arma amb la qual lluitar i transmetre la seva habilitat com fa Niji, però no és gens comú en la forma de lluitar de Sanji. També podríem veure'l projectar la seva habilitat pel guant, de manera intermitent i aleatòria, com fa Ichiji, o allargar la seva mà com el seu germà Yonji. Però de totes aquestes funcions, la que més beneficiaria al nostre Mugiwara seria la superagilitat, rapidesa i força. Però, mirant-ho des de lluny, la veritat que tampoc sembla un gran increment de poder per al nostre cuiner, ja que només trauria profit de les qualitats que acabo d'anomenar i de la funció d'exoesquelet en cas de que la portés incorporada, ja que era l'únic fill que no en tenia. Potser Oda ens pot sorprendre d'alguna altra manera havent incorporat unes altres funcions al vestit que se m'escapen, però si fos així m'encantaria veure-les en un futur pròxim. La meva segona opció, i la que més m'agrada, és la següent.
Sanji ha odiat tota la seva vida el lligam que tenia amb el cognom Vinsmoke. És per això que un cop tenint en les seves mans el braçalet que li pertanyia, es va dir a si mateix que mai utilitzaria dita tecnologia, volent-lo tirar al mar i afirmant que tot el que podia realitzar ja ho podia fer amb Franky. Però dins la banda ens trobem en què hi ha dos Mugiwaras aficionats a inventar i que posen el seu enginy en les seves creacions. El primer candidat però menys indicat per obtenir aquest braçalet seria en Franky, sent l'especialista en aquest camp i podent treure'n alguna cosa de profit de cara a les seves investigacions i nous invents. Però centrant-nos en l'instrument en si, seria incapaç d'utilitzar-lo, ja que per les seves dimensions no seria apte. I finalment, el que personalment és el candidat perfecte, el Capità Usopp. Ja el títol ens ho confirma, aquest personatge s'ha passat tota la sèrie dient mentides de les quals sempre s'han confirmat, i una d'elles és quan es dirigeix com a Capità Usopp. Tot capità, entre cometes, porta capa, i aquí ell tindria més motius per fer-s'ho dir. Des del meu punt de vista, és un dels Mugiwaras que més ha crescut en la seva habilitat, però no negaré que li falta un reforç per poder donar més de si, o almenys col·locar-se entre els 4 millors tripulants. Ja vaig comentar en una altra teoria que Usopp ens sorprendria a Wano, havent adquirit noves tècniques enfocades en el ninjitsu, sent la teatralitat i l'engany poderosos aliats. Però crec que a aquest personatge li falta un toc de mobilitat, podent ser el tratge l'adient que li falta, podent guanyar en velocitat, agilitat, acte reflexe, vol i un enfoc més ampli a gran alçada dels seus adversaris. I fins aquí la teoria d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!